Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Una òliba que compta estrelles, ratetes que volen i guineus que canten per fer sortir la lluna. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em venen a veure unes granotes llefiscoses, d'altres una cria de pantera que vol ser groga com el sol. De tant en tant em ve veure una òliba que li encanta menjar formatge i, si no, unes ratetes petites que volen aprendre a volar. De tant en tant em ve veure una tortuga que amaga els seus ous sota la sorra per protegir-los dels caçadors i, si no, una guineu que no en té ni idea de cantar. I a vegades, quan és molt fosc, ve una cuca de llum que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. Les ratetes dormilegues. Fa molt i molt de temps, en una cova molt fosca, van existir unes ratetes de bosc molt dormilegues. Dormien al matí, a la tarda i al vespre. I quan arribava la nit, no tenien son. Les seves companyes, preocupades, els hi deien: «Heu d'estar despertes durant el dia, si no, vindrà el gat i s'us menjarà». I així va ser com un dia, en plena llum del sol, el gat va caçar una de les ratetes. «Heu d'estar despertes, si no, el gat s'us menjarà». I dit i fet, l'endemà el gat es va menjar una altra de les ratetes. Al cap d'unes setmanes, el gat se les havia cruspides totes excepte una. La rateta que quedava tenia molta por del gat, però no volia deixar de dormir. Així que va començar a buscar solucions. He de trobar algun lloc on poder dormir tranquil·la durant tot el dia. I després de donar-hi moltes voltes, va anar a veure el grill. El grill, que saltava de nit per la cova, va explicar-li que el millor lloc per dormir era al sostre, perquè el gat no podia saltar tan amunt. «Però com arribaré fins al sostre?», li va preguntar la rateta. «T'ajudaré a fer-te unes ales». I així va ser com, amb l'ajuda del grill, la rateta dormilega va poder volar fins al sostre. I des d'aquell dia dorm de cap per avall i descansa tranquil·la tota la nit, tota la tarda i tot el vespre. A les nits, esclar, surt a jugar amb el grill. I ara són les seves companyes que s'adormen durant el dia, no perquè hagin perdut la por al gat, sinó perquè la rateta i el grill no paren de ballar fins que surt el sol. I gràcies a aquella rateta dormilega, algunes ratetes poden volar. El gat, en canvi, no ho ha pogut aconseguir. Fi. I vet aquí una tortuga, vet aquí una guineu, que aquest conte ja diu adéu. I vet aquí una pantera, vet aquí un ratolí,
que ja és hora d'anar a dormir.